Podcast C2, català.cat, episodi 57è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingut i benvinguda a la solució del Posa't a prova de l'episodi anterior, el 56è, en què et vam proposar trobar 7 errors que hi havia en un breu fragment que et vam llegir. Abans de dir-te els 7 errors, et rellegirem el fragment amb els errors per refrescar-te la memòria. Som-hi. Diu: Bon dia. En primer lloc, donar-vos la benvinguda a la conferència d'avui en aquest espai privilegiat, el Jardí Botànic de Blanes, situat en uns acantilats que voregen la nostra mar Mediterrània i des del que podem sentir la remor de les ones i una olor a roses que impregna tot l'ambient. Avui parlarem d'algunes de les més de 4.000 espècies vegetals que hi ha en aquest jardí, amb forces exemplars d'edat i dimensions extraordinàries. Estic segura que conèixer aquesta riquesa natural contribuirà a que tots nosaltres prenguem consciència de la necessitat de preservar el nostre entorn natural, tan apreciat i valuós. Bé, ja els hem dit els 7, per tant, ara ja estem a punt de dir-vos quins són aquests errors i proposar-vos una resposta, una solució correcta. El primer el trobem tot just començar. Diu: en primer lloc, donar-vos la benvinguda. Comencem malament. Hauria d'haver dit: en primer lloc, m'agradaria donar-vos la benvinguda. El segon és fonètic. Ja us vam dir que hi havia un error fonètic i un de lèxic. Doncs el segon és fonètic, és Blanes. Blanes no està ben pronunciat perquè estem parlant tota l'estona en la variant dialectal oriental, central, i hauríem d'haver dit Blanes, amb vocal neutra. El tercer és el lèxic, quan diu situat en uns acantilats. Acantilats és un castellanisme. S'hauria d'haver dit penya-segats, amb un guionet entre penya i segats. El quart error el trobem una mica més avall quan diu la mar Mediterrània i des del que podem sentir. No, i des d'on podem sentir la remor de les ones. Seguidament diu i una olor a roses, i aquí trobaríem el cinquè error, aquest olor a roses, que hauria d'haver dit olor de roses, olor del que sigui, però és olor o pudor de. Més avall, quan diu en aquest jardí amb forces exemplars d'edat i dimensions, hi ha el sisè error, perquè forces no s'hauria d'haver posat en plural, tot i que exemplars, el substantiu està en plural, hauria d'haver dit amb força exemplars d'edat i dimensions tal. I per acabar, més avall, diu estic segura que la riquesa natural contribuirà a que tots nosaltres prenguem consciència. No, hauríem d'haver fet caure la preposició davant la conjunció que i dir contribuirà que tots nosaltres prenguem consciència. I ja està, fins aquí els 7 errors. Ara que ja te'ls hem dit, segur que els trobes més fàcils, ens n'alegrem, i la teva feina a partir d'ara és no cometre'ls mai més. Aquesta és l'única manera d'evitar-los per sempre més i sobretot d'evitar-los el dia de l'examen. I ja et vam dir que aquests errors i desenes més te'ls revelem al nostre curs per preparar l'examen de C2. Per tant, si estàs pensant examinar-te del nivell C2, has de saber que tenim un curs complet dissenyat específicament per fer front a l'examen i aprovar-lo. A c2català.cat hi trobaràs un curs 100% en línia a què pots accedir des d'on vulguis i quan vulguis durant un any. I si ets docent i necessites punts de cara al concurs d'oposicions trasllats sexennis, pots fer el mateix curs a través de Docua i obtindràs aquests punts ja que està reconegut pel Departament d'Educació com a 100 hores de formació permanent del professorat. Comença a preparar-te amb temps i vés a l'examen amb la confiança de saber què has de fer i com. A reveure.